Bona tarda a tothom, benvinguts. Obrim aquest taller que parlarà sobre les compres a internet. Us faig un esment de quatre normes molt bàsiques de funcionament, que és, primer de tot, que us renombreu amb el vostre nom i cognoms perquè aparegueu a les llistes i podeu constar amb la vostra identificació. Penseu que a vegades ens connectem des de dispositius que no ens identifiquen correctament amb nom i cognoms. Segona cosa a dir-vos és que des de l'organització us mantindrem els micros tancats i per afavorir que se senti el millor possible. També comentar-vos que la sessió es gravarà. Per tant, totes aquelles persones que no vulgueu sortir amb cap mitjà perquè la sessió després es posarà i es penjarà a YouTube de l'àrea i no vulgueu aparèixer, haureu de tancar les càmeres. Si no, es penjarà i si sortiu, sortiu. De totes maneres, si poseu l'opció que només es vegi el ponent, el speaker view, no sortireu. I, per últim, també comentar-vos que aquesta sessió dintre l'escola d'estiu està pensada sobretot com a difusió de les compres per internet i no específicament pensat en un tema per tècnics de consum, amb el qual els que sigueu tècnics poder trobareu la informació molt bàsica, però com el Daniel Cebrián, que ja el coneixeu, és un expert en la matèria, ha pensat un taller des de la vessant lúdica, jo crec que us agradarà molt i sempre podem aprofundir les qüestions a partir de quan s'enceti el xat, que llavors quan s'enceti jo us donaré les normes per no parlar més en aquest moment, les normes de com farem el xat. Ara li passo la secció al Carlos Ruiz, que és el cap de la secció tècnica de gestió de serveis als territoris del Servei de Suport de Polítiques de Consum. Ja us he dit que nosaltres som de l'àmbit del consum, no del benestar social, etc., que us parlarà de la sessió en si, us farà la presentació del ponent i de la sessió. Carlos, tot teu. Moltes gràcies. Sempre passa el mateix, eh? Cap de secció de, i és un nom molt llarg, ni jo me'n recordo ara. Bueno, benvinguts. Un temps tornar-nos a veure molt de vosaltres, que hi ha un temps que no us veia. Per situar-nos, estem dintre de l'àrea d'Igualtat i Solidaritat Social de Barcelona. Aquesta escola està dintre d'aquesta àrea, per tant, això ja està indicant quines seran les temàtiques que veurem durant aquesta setmana. Recordeu que tota aquesta setmana avui comença a aquesta edició, edició número 30 de l'escola, o sigui que ja tenim un històric. Recordar que, com ha comentat també la Cristina, nosaltres estem dintre d'aquesta àrea, som un col·lectiu molt especialitzat en consum, però recordeu que tenim els drets de les persones, per això estem en aquesta àrea. Aquesta àrea, aquesta escola, el que vol és ser un espai de trobada, de formació, de reflexió, com pot ser avui, en nacionals de les polítiques socials, de la cohesió social. Abans ens anomenaven també cohesió social. Vull dir que nosaltres estem dintre d'aquesta àrea, l'escola està dintre d'aquesta àrea i, per tant, el taller d'avui està dintre d'aquest marc. Són 5 dies, l'escola ja té una línia estratègica. Avui, la línia estratègica del marc conceptual de la nostra àrea és bàsicament els drets a les persones. Per això estem nosaltres avui aquí, per això estem en aquest taller. Anem ja en la temàtica. El taller, recordeu que s'anomena Has tingut algun problema amb les teves compres a internet? Bé, que aixequi la mà qui no ha tingut un problema. Tothom ha tingut un problema, per tant, serà de conya aquest taller i aprendrem molt perquè és bàsicament impossible no tenir un problema amb les compres, sigui petit o sigui... Recordem que la pandèmia ha incrementat la casuística d'aquest sector, com tots els que treballem en aquest món del...
I en aquest taller el que veurem, com ha comentat la Cristina, sisplau, els que veniu, els que sou ja tècnics i tècniques en consum, tingueu una mica de paciència, perquè és un taller que, tot i que a vosaltres també us servirà, però està més enfocat en genèric, no és una especialitat. Per tant, de tota manera, no us preocupeu. Podeu preguntar el que vulgueu, que el Dani porta 20 anys en aquest tema, o sigui que us podeu resoldre la consulta, però veu clar que els assistents no, no només venen del món del consum, de tota l'àrea que conforma la cohesió social, la igualtat. Per tant, en aquest taller veurem algunes de les reclamacions més habituals, explicarem els drets més bàsics quan una persona la compra o adquireix un servei per a aquest mitjà. I ja passo a presentar el meu amic Dani, el meu amic, perquè ja portem més de 20 anys junts en el... Bueno, que són molts, eh? M'acabo de dir que són molts. Portem més de 20 anys en el servei. Per tant, el Dani és una persona experta. Ell explicarà la persona que he comentat d'aquesta casuística. Qualsevol aclariment, no us preocupeu, que tenim de la nostra, i ho dic de debò, un especialista en el tema. Per tant, Dani, és endavant. Gràcies, Carlos. Doncs, em sembla, comencem per feina. Podríem haver parlat amb temes de consum, podríem haver parlat de bueno, pues, moltíssims sectors, moltíssimes temàtiques. Per què hem triat el tema de les compres d'internet? És un tema bueno, que ja vam treballar l'any 2020 i després vam recuperar per la Diada del Dia Mundial del Consumidor del 2021 amb una campanya adreçada al públic en general. I això es deu perquè els serveis públics de consum gairebé s'ha multiplicat per 3 el nombre de reclamacions en l'àmbit del comerç electrònic. Per què s'ha multiplicat per 3? Ha passat alguna cosa especial? Vull dir, hi ha alguna normativa? Hi ha alguna gent en el mercat que ha distorsionat el tema? Pues bueno, pues probablement l'explicació més raonable sigui aquesta. Mira, això és un estudi de comerç on marquen milers el número d'operacions de comerç electrònics realitzats a Espanya. Mireu que a partir de l'inici de la pandèmia, en especial les següents dues setmanes, el número d'operacions es multiplica pràcticament per 3, que és casualment el nombre de reclamacions que s'ha multiplicat. O sigui, tenim més conflictivitat en comerç electrònic, no perquè passi res d'especial, sinó perquè és que el volum d'activitat s'ha multiplicat per aquest número. També, si això és una dada objectiva, la dada que us passaré ara es basa exclusivament amb les nostres dades, les dades que traiem a la Diputació de Barcelona. El que nosaltres, amb les reclamacions, demanem una sèrie de dades estadístiques per poder després fer algun tipus d'anàlisi. En principi, coneixem el municipi que ens fa la reclamació, evidentment el seu volum de població, coneixem el sexe de la persona que reclama, habitualment, si és home o dona, i la franja d'edat. Simplement tenim aquestes dades. El que hem advertit és que darrerament s'ha incorporat doncs, bueno, col·lectius de població que fins ara no feien o no eren habituals amb el tema del comerç electrònic. No m'atreveixo a dir que no havien fet mai operacions, però bueno, que no eren habituals. Ho comento perquè, per exemple, tenim aproximadament, no arriba al 10%, però gairebé està a tocar, de reclamacions de comerç electrònic per grups de persones de més de 65 anys. Això és un tema, doncs, bueno, innovador. Segurament l'explicació està en que abans associàvem el comerç electrònic al tema de l'ordinador, i avui ja veureu que el taller intentarà ser molt pràctic, us ensenyaré les reclamacions més habituals que ens arriben, i veureu quan us ensenyi alguna captura de pantalla que pràcticament la majoria de reclamació d'operacions que han portat a reclamació s'han fet des d'un telèfon mòbil. Vull dir, el tema de popularitzar aquest tipus de mitjans doncs, s'ha fet incorporar a persones que d'altra manera doncs, probablement no s'incorporaria en aquest tipus de mercat. I després hi ha un altre tema, ja us dic que això és subjectiu en funció de les dades que ens han arribat a nosaltres. Us he posat aquí al costat, teniu una L d'això d'aprendre, i és que és l'habituació, el que he posat aquí, l'habituació de comportaments. Quan fem una cosa de manera repetitiva o repetitiva sovint,
pues acostumem a baixar una miqueta la guàrdia. Jo recordo quan em vaig treure el carnet de conduir, que la primera setmana, jo quan seies al cotxe, miraves que si el mirall estigués bé, que si això, que si l'altre, que... Vale? I ara agafo el cotxe d'una manera automàtica, poso la clau, arranco i perquè no miro res. Això també us ensenyaré amb exemples pràctics, doncs, bueno, ocasiona que persones que estan acostumades a treballar amb temes de comerç electrònic no sigui conscient de determinades situacions. Jo el que us ensenyaré ara són tot reclamacions fallides, reclamacions que no han anat bé. Això pot donar una sensació de que el comerç electrònic és perillós o que té alguna problemàtica especial. En realitat, des del meu punt de vista, no és així. El comerç electrònic és, com a mínim, tan segur com el comerç presencial. Simplement, el que us comentava, s'ha de tenir una miqueta de sentit comú i aplicar les mateixes prevencions que utilitzaríem si estiguéssim comprant una botiga física. Com us ha comentat una miqueta Cristina en introducció, jo pràcticament us ensenyaré les reclamacions més habituals que ens centren en el nostre servei i us faré una miqueta allò, un paral·lelisme entre comerç físic i comerç electrònic. Per què fem coses estranyes quan estem darrere d'un ordenador o amb l'anonimat d'un telèfon d'aquests intel·ligents? I després, doncs, la idea és això, obrir un espai de debat on pugueu intervenir, fer preguntes i, bueno, i enriquir-nos una miqueta tots amb els coneixements de tots. Començo per un tema que probablement sigui un de les claus, amb el tema de reclamacions. Mireu, el que teniu a la part de la imatge és Nova York, és Times Square. Vale? Si jo amb aquesta avinguda tan populosa, si jo entro a comprar en una botiga d'aquesta avinguda, és evident que es regirà per la normativa de l'estat de Nova York. O sigui, jo no em puc queixar en una botiga de que no tenen els preus posats a l'aparador, perquè és que a Nova York no és obligatori posar els preus a l'aparador. I en tot cas, si hi ha algun inconvenient o tinc algun problema, està clar que parlaré amb el xèrif o parlaré amb la policia de Nova York. No parlaré amb, jo què sé, amb els Mossos d'Esquadra. No tindria absolutament cap sentit. Però això que és tan evident i tan lògic, quan treballem en temes de comerç electrònic, doncs ens oblidem. Us passo la primera reclamació. Mireu, aquesta, a més, és un tema que és... Bueno, pues, són d'aquestes coses que fan mal perquè és un tema que és emotiu. Això és una persona que està intentant fer un reagrupament familiar. És un ciutadà empadronat a nostra casa, però és del Senegal. I aquest senyor, pues, va comprar, amb molt d'esforç, va comprar dos bitllets d'avió per portar la seva dona i el seu fill cap a Barcelona. Amb tan mala sort que va ser el mateix dia, això va ser el 13 de març, vale? El dia que es va decretar l'estat d'alarma. En principi, el senyor ens alega, en la seva reclamació, que el vol no va arribar a sortir de Senegal, vale? Que no va sortir de Dakar. En principi, nosaltres tenim constància de que sí, que aquest vol, el que no va arribar a Barcelona, va fer Senegal-Dakar-Casablanca. Amb independència del que hagi passat, aquest senyor va comprar els seus vols amb una web d'Air Marroc, a una companyia que és extracomunitària, i aquest vol va sortir de Dakar. Tingui raó o no tingui raó, nosaltres no som competents per veure aquesta actuació. Vull dir, és totalment inviable presentar una reclamació d'aquest tipus amb un servei públic de consum, perquè no tenim eines per un tema d'extraterritorialitat. És exactament el mateix tema, fer una miqueta la inversió, és exactament el mateix tema que estàvem parlant de l'exemple anterior, que es veia claríssim. Si estàs a Nova York, doncs s'han de complir la normativa de Nova York i, a més, si hi ha algun problema, és la policia de Nova York que ha d'actuar. Això és el mateix. En aquest cas, el competent en temes de transport aeri és una companyia extracomunitària, surt d'un aeroport extracomunitari. El competent per veure una reclamació d'aquest tipus serien les autoritats de Dakar. I no hi ha més volta. És un tema, ja us dic, és un tema que és delicat i no es pot fer res per aquest senyor. No, no es pot fer res. I és un tema que és categòric. A més del tema aquest que és molt habitual amb el tema d'internet, amb el tema del comerç electrònic, el número 1, el que té el protagonisme, és precisament el tema de serveis turístics, en especial, pues, això, compres
bitllets, en principi d'avió, de transports, allotjaments. L'altre tema estrella del comerç electrònic és el tema d'esdeveniments. Aquesta és una altra reclamació que va entrar, aquesta ha entrat aquesta mateixa setmana. Mireu, descripció dels fets. Diu que va comprar un parell d'entrades per un concert a la pàgina d'Eventbrite. El concert era pel dia 16 de juny i no es va celebrar a causa de la pandèmia. I aquesta senyora va comprar dues entrades que li van costar 134 euros i ens demana pues bueno, que actuem davant d'aquesta companyia perquè li retornin els diners. Què és el que faig? Pues, el primer de tot, miro qui és Eventbrite i aquesta és la pàgina. Mireu que és relativament fàcil caure en aquest tipus de coses. Jo no he fet absolutament res, simplement he posat eventbrite.com i ja està. I el que m'ofereix la pàgina d'entrada, veieu que posa eventos populares en Barcelona. Què és el que passa? Pues que aquesta pàgina m'ha geolocalitzat. Sap que estic a l'àrea de Barcelona i llavors m'està oferint de manera automàtica pues coses que em puguin interessar dintre de la meva àrea geogràfica. Però si comencem a remenar amb aquesta pàgina Eventbrite, aquí us he posat un petit retall, és una empresa nord-americana que té seu a la ciutat de San Francisco, amb la qual estem en la mateixa situació que l'anterior. Difícilment, bueno, difícilment, és pràcticament impossible que una reclamació contra una pàgina d'aquestes pues, tiri cap endavant. En aquest cas en concret, i us ho comento, això ja va dirigit, si fos exclusivament divulgatiu ja em pararia aquí, però pels companys que sou experts en consum, aquesta reclamació no l'hem rebutjat. No l'hem rebutjat perquè resulta que hem descobert que Eventbrite té una oficina a la ciutat d'Amsterdam. No sóc gaire optimista en com funciona això, però només que hi hagi algun tipus d'infraestructura dintre de la Unió Europea, doncs encara es pot fer alguna cosa. Aquesta, en principi, bueno, doncs mirarem a veure què es pot fer. Ja us dic que no sóc gaire optimista, però la tirarem endavant. I jo, mira, a més, aprofito per saludar la Consol, que és la cap del Servei Municipal de Consum de l'Ajuntament de Pineda. Jo ara mateix estic visquent a Pineda. Us ho comento perquè fins ara us he ensenyat reclamacions, us he ensenyat reclamacions d'aquestes habituals, i això no és cap reclamació, això és el que m'ha passat a mi. Resulta que, ja us dic, jo estic visquent ara mateix a Pineda i l'Ajuntament, a Pineda s'organitza un festival d'estiu que es diu Arts d'Estiu. I tenim tota la ciutat plena de banderoles anunciant aquest esdeveniment. I resulta que entre la gent que hi ve estan els Estopa. I bueno, em va entrar, sincerament, em va entrar un punt de nostàlgia i em feia molta gràcia veure els Estopa. Vale? Amb la qual cosa, malgrat que aquí al costat, és que davant de casa meva, si miro per la finestra, hi ha un cartell que l'anuncia. Però penseu que és el que feu habitualment. Doncs pues me'n vaig a Google i això és el que vaig posar, Art d'Estiu, Pineda de Mar. I això és el que em retorna al cercador. Mireu la primera entrada, vale? Perquè habitualment no passem de pàgina. Mirem la primera, la segona, la tercera entrada, com molt de Google, i prou. Mireu què diu la primera entrada. Art d'Estiu, entrada 2021. Si jo clico aquest primer enllaç, el que em surt és això. ¿Vale? Art d'Estiu, res em fa sospitar que això sigui... Pues bueno, pues, no hi ha cap cosa en aquesta pàgina que em passi a posar en prevenció. I a més resulta que casualment, jo ho llegeixo, està tot correcte, martes 3 d'agost 2021, Estopa, ¿vale? I resulta que casualment hi queden dues entrades lliures, que són les que necessito. Bueno. Torno a la pàgina anterior. Els companys de consum segurament coneixen la pàgina aquesta ViaGogo. No hi ha més a nosaltres, no hi ha més que no ens senti una reclamació contra ViaGogo. Aquesta és una pàgina clarament fraudulenta i està en primer lloc amb el cercador, no pel seu interès, sinó mireu, no sé si es veu el ratolí, ¿vale? Mireu que això és un anunci, és a dir, surt en primer lloc perquè ha pagat a Google per sortir en primer lloc. Perquè si en comptes d'aquesta pàgina que diu anunci vaig a la segona entrada, que veieu aquí és artsdestiu.com, aquesta és la pàgina oficial de l'esdeveniment, i si clico aquí, ara us ensenyaré el de ViaGogo, si clico aquí, aquesta és la pàgina de l'esdeveniment, veureu que les entrades d'estopa estan esgotades. I porten pràcticament a la setmana que es van posar a la venda, es van esgotar. Té un aforament relativament petit i bueno, passen aquestes coses. Si no tinc capacitat de veure, els Estopa. Què hagués passat si hagués comprat aquestes dues entrades que m'està oferint ViaGogo? Pues mireu, sincerament no ho sé, perquè nosaltres aquí les hem vist de tots colors. ViaGogo, per començar,
Jo us dic que és una empresa que està ubicada als Estats Units, no té absolutament cap infraestructura a Europa. És una empresa que no respon als nostres requeriments, vull dir, és un tema ja que és inútil, i a més incompleix tota, com a mínim, la normativa europea. Tota la normativa, anava a dir a vida i per haver. En principi, un dels drets bàsics amb el comerç electrònic és que quan un clica, quan un accepta una compra, ha de conèixer exactament quin és el preu que paga per aquell servei. En el cas de Viagogo, això no és així. Primer ofereix unes entrades a un preu determinat, després carrega una petita comissió, que no és excessivament, o al meu criteri, no és excessivament elevada per la seva, per els seus serveis. I el que no diu, o com diu, o com a mínim està amagat perquè costa de trobar, si no les condicions finals de la pàgina sí que surt. El que no diu és que després cobrarà una comissió en funció, una comissió d'aquestes que no sabem qui preu tindrà, en funció de la demanda que tingui la vent. Nosaltres hem vist de tots colors, Hem vist un concert, en aquest cas era del Bisbal, entrades oficial a 40 euros. La persona que va comprar dues entrades pensava que estava cobrant a 60 euros amb un suplement de 20 euros i després resulta que realment havia pagat 480 euros, vale? amb aquesta comissió que marca. També ens hem trobat amb gent que ha comprat entrades a Viagogo i en el moment d'arribar a l'Esbal, al lloc on té lloc l'esdeveniment, no puc entrar perquè hi ha algú que ja ha entrat amb aquella mateixa entrada. És a dir, amb Viagogo hem vist absolutament tot. I què es pot fer des del punt de vista del consum? Doncs, desgraciadament, absolutament res. Això és una pàgina, una empresa que està ubicada als Estats Units. Qualsevol reclamació contra aquesta empresa s'ha de presentar davant d'un tribunal dels Estats Units i no hi ha absolutament res a fer. Em consta que, com són moltes les reclamacions contra aquesta empresa, i que aquí ja podíem parlar de tema de frau, des de la Comissió Europea es va instar a Google a que, com a mínim, retirés els anuncis de Viagogo per l'espai europeu. Com veieu, aquesta situació, doncs no sé com està, però sembla ser que no ha tingut gaire èxit. Penseu que precisament Google viu, precisament, o una de les fonts importants de finançació de Google són precisament aquest tipus d'anuncis. Al tanto, perquè ja veieu que és molt, molt fàcil caure en una situació d'aquest estil. Més coses. Hem parlat de contractació de serveis turístics, hem parlat d'esdeveniments. L'altre tema estrella, en especial durant aquests dos darrers anys, el tema de moda i complements, el tema de comprar roba. Mireu aquesta reclamació. Diu, el dia tal, diu, la interessada fa una compra d'unes bambes Jordan al web snackersales.es. Us crido l'atenció perquè aquest domini és un .es. Que el domini sigui .es no vol dir absolutament res. Qualsevol empresa pot comprar un domini .es o .eu o el que li sembli convenient, perquè això es ven mitjançant majoristes. Amb la qual cosa, un .es no vol dir que el negoci estigui ubicat a Espanya. En aquest cas concret, aquesta persona diu que contracta l'enviament urgent per 15 dies. Si l'enviament urgent és de 15 dies, doncs ja podeu pensar que aquesta empresa està molt lluny, perquè si urgents són 15 dies, vale, Déu senyor. Vale? Bueno, doncs aquesta persona diu que arriba amb aquestes sabatilles esportives i resulta que no són el que estava buscant. I al·lega el seu dret de desistiment. Tornem-hi, el seu dret de desistiment, és que m'agrada com està escrit, Diu que demana l'al·lusió esment del dret de desestiment reconegut a les compres per internet. Això ha escrit el mateix usuari, Sí, és clar que hi ha dret de desestiment quan comprem a Europa. El que està obviant aquesta persona, perquè a més d'aquí ho diu que després ha reenviat les bambes a la mateixa adreça d'on li va enviar, el que no està dient aquesta persona és que va comprar a Hong Kong. Això és una pàgina de Hong Kong. I a Hong Kong doncs, no n'hi ha ni dret de desestiment, ni possibilitat de retornar, ni tot aquest tipus de normativa que tenim a Europa per garantir els drets dels consumidors. Amb la qual cosa, aquesta reclamació és del tot inviable. No es pot fer absolutament res. Torno al mateix cas de... Perdoneu que sigui passat, però torno al mateix cas de Nova York. Si compres a Nova York, reclamaria el xerif de Nova York. Aquí no podem fer absolutament res contra aquest tipus de pàgina.
Hi ha un altre tema que em crida l'atenció. Mireu, aquestes són captures de pantalla d'aquesta reclamació. Mireu el que us comentava. Això és el justificant que ens aporta la reclamant. Això està fet, evidentment, des d'un telèfon. I una altra cosa, us crido l'atenció amb el tema del preu. Aquesta persona va pagar 86,48 euros per aquestes sabatilles, que no són pocs diners. Però jo he curiositat a la pàgina oficial de Nike i aquestes bambes, el preu que tenen és de 189,90. Vull dir, pràcticament no, una mica més del doble. Cuidado quan les ofertes són molt bones. Si una oferta no és molt bona per ser veritat, el més probable és que no sigui veritat. Jo no dic que aquesta pàgina sigui fraudulenta. Probablement no és així. Probablement el que ha passat és això. Bueno, ara us ensenyaré un altre. El que probablement ha passat és això d'aquí. Molts d'aquests enviaments de pàgines de fora de la Unió Europea es queden bloquejades a duana. Es queden bloquejades a duana perquè no han pagat els drets d'importació o perquè els hi falta algun document. Jo fa anys, doncs potser farà ja 7 o 8 anys, vaig fer una visita a un tema professional, vaig visitar l'espai que tenien, el magatzem que tenia el Ministeri d'Hisenda, com es diu això, on s'ha d'instal·lar la Sagrera, no em sortia la paraula, la Sagrera. I és al·lucinant la muntanya i muntanyes de productes que estan aturats allà precisament per aquest tipus d'incompliments. Companys de consum, jo tinc males notícies per vosaltres, en especial per tothom, però per vosaltres també. Segurament se'ns incrementarà força les reclamacions a partir d'ara, perquè resulta que a partir de l'1 de juliol, abans els productes que tenien un cost declarat de menys de 22 euros estaven exempts d'IVA. Des de l'1 de juliol hi ha una normativa que afecta a tota la Unió Europea, ¿vale?, on diu que no, que ara ha de pagar tothom l'IVA que correspongui, perquè si no era competència deslleial contra els productors de la pròpia Unió Europea, i que a més han de pagar les tasses, els productes que tinguin un valor inferior a 150 euros, han de pagar tasses igual. I a més hi ha un altre tema que potser complica una miqueta més la situació, i és que a més diu la normativa que l'IVA s'ha de pagar a l'Estat, on resideix el ciutadà que compra. En aquest cas ja sabeu com funciona el tema de comerç electrònic, en especial en països d'Orient, on l'entrada és pel port d'Amsterdam. ¿Vale? En aquest cas, allà no es podran fer els tràmits i es tindran que fer aquí, si és que el ciutadà és nostre. Això probablement ens trobarem sorpreses. A la pàgina aquesta de l'Agència Tributària, miro la part de baix, que diu, us llegeixo textual, diu, com los clientes de la Unión Europea están acostumbrados a que los precios excluyan el IVA, no se están acostumbrando, es que es obligatori, el pago de tasas adicionales en el momento de la importación puede hacer que el cliente rechace el paquete en cuestión. Com pensen solucionar aquest tema? Jo ho veig complicat, o a mínim com a font de problemes, perquè on està el contacte amb l'empresa, amb el transportista? Mireu què diu l'apartat anterior, o per què ho diu. Si no s'inscribe tal, si l'importador no fa aquests tràmits en origen, els operadors postals o les empreses de mensajeria, perdona, ho puc llegir perquè m'atapa el tema de la galeria, diu, té una taxa d'espai adicional per recaudar l'IVA i realitzar els tràmits necessaris en el moment de la importació de les mercancies. Vull dir, traspassen el problema a l'empresa transportista. Bueno, pues suposo que això comportarà seriosos problemes i mals entesos. Aquesta normativa ha entrat en vigor el dia 1 de juliol, o sigui que ja està activa. Deixem el tema de compres transfrontereres. Està clar que comprar fora de la Unió Europea té els riscos que té. Llavors la pregunta seria, què passa, que no es pot comprar fora d'Espanya? Vull dir, passen coses perilloses? No, simplement és que la normativa és diferent. On podem comprar amb una certa tranquil·litat o a mi com unes garanties semblants a les nostres? Doncs els països que tenim harmonitzat la normativa, que és la Unió Europea, Noruega, Islàndia i Liechtenstein. A més, dintre de la Unió Europea hi ha força interès d'activitar el comerç transfronterer i donar garanties als consumidors i evitar problemes. Precisament, a més, la Unió Europea aposta clarament per el tema dels ODRs i ha creat aquesta plataforma que es diu la resolució de litigis en línia,
que és un tema que, si no el coneixeu, jo us convido a donar una ullada. Aquí teniu l'enllaç marcat a baix. ¿Vale? Simplement el ciutadà ha de ser resident en un d'aquests països i haver comprat en un d'aquests països. No és un tema estrictament de consum, però a més permet que petites empreses puguin fer reclamacions amb altres empreses, el qual tampoc és habitual en consum. Funcionen força bé, tenen un plaç, compleixen la normativa, evidentment la normativa europea, i tenen un plaç màxim de tramitació de 90 dies. Funciona una miqueta, per això en especial pel company de consum, funciona una miqueta diferent al que estem acostumats quan nosaltres parlem de mediació. Aquí, en aquest cas, el mediador el que fa és fa una proposta a les parts. Funcionaria més o més semblant a el que nosaltres coneixem com a arbitratge que no passa la mediació. És a dir, el mediador és el que proposa la solució i ho trasllada a les parts. Si les parts estan d'acord, endavant, i llavors a partir d'aquí sí que es vinculen al resultat. Si alguna de les parts, en principi, no ho accepta, doncs a partir d'aquí tornem-hi cap enrere i iniciem el tràmit de la reclamació. És un recurs que recomano a tothom. Recomano als professionals i recomano als companys que no es dediquen a aquest tema si heu tingut algun problema amb una... Bueno, doncs amb alguna compra dintre d'aquest espai europeu. És molt fàcil de tramitar i està en tots els idiomes oficials de la Unió Europea. L'altre tema que dona una conflictivitat tremenda o terrible amb el tema del comerç electrònic, que és el que col·loquialment es coneixen com Marketplace. Mireu, la imatge que esteu veient és el Gran Via 2. Això és un centre comercial que està ubicat a l'Hospitalet del Llobregat, a l'entrada de la Gran Via, al costat de l'IKEA. Amb Independència jo sempre he trobat un espai molt rococó, ja veieu la decoració que té, amb independència dels meus gustos estètics. És evident, jo vaig sovint a comprar aquí, és evident, mira, aquí a la imatge surt la Tous i surt una botiga, una perfumeria que es diu Douglas. ¿Vale? Això és casualitat. El que semblaria evident o de sentit comú és que jo si tinc un problema, compro aquí, entro en aquesta botiga la Tous, compro el que sigui, compro un bolso i tinc un problema amb aquest bolso, la garantia, el garant d'aquesta compra és Tous, no el Gran Via 2. El Gran Via 2 simplement és un espai, és qui dona allotjament a aquestes botigues i, en tot cas, la relació comercial que pugui tenir el Gran Via és amb les empreses, que si cobrarà un lloguer o el que sigui, o tindrà un cànon pel vigilant o pels serveis que rebin. ¿Vale? Però jo, com a comprador, no tinc cap vincle comercial amb l'empresa Gran Via 2. El que tinc és un vincle o un contracte de compra-venta amb la Tous. ¿Vale? Això sembla evident. Bueno, què és el que passa? Pues que pàgines molt populars com aquestes que teniu aquí, us he posat unes quantes d'exemple, les que he trobat que tenen més significatives, però hi ha un munt, com ara Amazon, com ara Raznac, AliExpress o Alibaba, en realitat estan funcionant com Marketplace. ¿Vale? És a dir, comercialitzen productes propis, però comercialitzen productes de tercers. Jo he donat voltes amb aquestes pàgines i el tema està molt clar. Clar, està molt clar si un és mínimament curós a l'hora de comprar. Us poso un exemple. Jo m'he anat a la pàgina de la Fnac i he posat amb el cercador que volia comprar uns auriculars inalàmbrics. I la pàgina m'ha tornat un munt d'opcions. Mireu la primera. 0,5% de descompte als socis, etcètera, etcètera. Descriu el producte. Veu, em diu que està en stock en Fnac.es i puc triar bueno, la forma de que m'ho enviïn a casa o anar a recollir a la botiga amb preus diferents. I mireu l'opció de sota. Diu, en stock en vendedors de Marketplace, vendido por Electronic Mail. És a dir, qui està venent aquest producte, aquest segon producte, no és Fnac, és aquesta empresa que es diu Electronic Mail. I és aquí, si hi ha algun problema, on tindré que anar a reclamar. Reclamacions habituals. Que va comprar un producte, uns altaveus, per import de 150 euros a Amazon, amb data 28/2, va anul·lar la compra, de l'entrega, bueno, i no li han retornat els diners. ¿Vale? Molt bé, fem la reclamació a Amazon, i Amazon el que ens diu, aquesta és la resposta oficial d'Amazon, el que ens diu és que aquest senyor no ha comprat Amazon, i a més ens aporta. Diu que aquest senyor va comprar en una altra botiga, en un tercer, i que ells no tenen cap tipus, en aquest sentit, d'obligació contractual.
Aquesta situació que, com a mínim, bueno, podríem discutir quina és fins a aquesta excepció de responsabilitat, si és total d'Amazon o no. Bueno, doncs això està reforçat per diverses sentències que marquen això, que simplement Amazon el que està fent és actuar, com diuen ells, estan actuant com simplement com a parador, indica que la relació comercial és amb el tercer. En aquest cas, en concret, van tindre més la mala sort de que aquest tercer, pues, com passa amb aquest tipus de botigues, o en general, o és molt habitual, són comerços ubicats fora de la Unió Europea, amb el qual no podem fer una reclamació en aquest tipus d'establiments. I aquesta reclamació tampoc va, bueno, pues, tampoc va anar enlloc. Hi ha un altre tema que m'ha fet molta gràcia, perdoneu aquí el punt d'humor, és la prova diabòlica. Vull dir, quan ens demanen, normalment, en qualsevol procediment, qui denuncia és qui carrega amb la càrrega de la prova, és qui ha de demostrar allò que diu. ¿Vale? Bueno, doncs, mal tanto amb el que compreu, diu aquest d'aquí, pedir un pastor alemany i este señor está viendo con nosotros. Vull dir, clar, quan compres, has d'identificar què és exactament el que estàs comprant, perquè després, una captura de pantalla, el que sigui, perquè després, a l'hora de fer una reclamació, aquesta pugui prosperar. O aquesta segona d'aquí, que encara em fa més gràcia, dice, por favor, específicamente, ¿por qué estás solicitando el reembolso? Dice, el producto no ha llegado. Ponga sus pruebas. I aquest senyor ensenya les mans, porta les mans, no m'ha arribat. Com vols demostrar que no m'ha arribat una cosa? En tot cas, aquí és al revés. En tot cas, seria el proveïdor qui ha de demostrar que efectivament ha lliurat el producte. ¿Vale? Us poso un exemple de prova diabòlica, amb aquestes, me les he vingut fer el cas, proves diabòliques d'aquestes que veus que, bueno, malgrat que el senyor, és, o el reclamant, és molt probable que tingui raó, no pots fer absolutament res perquè et manca la prova. Mireu aquesta reclamació. Diu, vaig demanar un ordinador marca Lenovo de 630 euros i el vaig retornar, aquesta és contra Amazon, i el va retornar perquè no complia les característiques. ¿Vale? Amazon li diu que no li retornen els diners, perquè en comptes d'un ordinador el que han rebut és un bolso, a més hem parlat amb Amazon, diu que és un bolso vell, ¿vale? Un bolso de cuiro vell, ¿vale? I que no els retornarà l'ordinador, que estan encantats de complir la normativa, que els retornaran els diners sempre i quan aquest senyor retorni l'ordinador. Prova diabòlica. Aquí com demostrem que efectivament el senyor el que va retornar és un ordinador i no, se l'ha quedat ell, per exemple. ¿Vale? I efectivament Amazon té raó. Això és el que us comentava en la prova diabòlica. Si no anem amb una mica de cura amb el que fem, doncs podem trobar en situacions desagradables com aquesta. Aquesta reclamació té molt mal porvenir. Us explico una molt semblant on van tindre sort. També va ser exactament igual, va ser contra Amazon. Va ser una persona que va comprar més un import molt elevat, perquè va comprar una cafetera d'aquestes express, d'aquestes tipus bar, d'aquestes professionals, per valor de, no arribava a 4.000 euros, però gairebé era 3.800 i pico d'euros. Aquesta persona, un cop rep el paquet a casa seva, se n'adona que per un consum domèstic pues potser ha fet un... no ho ha pensat bé i ha fet un... bueno, pues s'ha gastat massa diners en un producte que no utilitzarà correctament. I decideix retornar, fa ús del seu dret de desistiment, amb els 14 dies abans de la compra, retorna el producte a Amazon. ¿Vale? I Amazon és el mateix que és aquest. Ens retorna la reclamació dient que no retorna els diners perquè el que havien rebut és un sac, i no és broma, de 5 quilos de Fenta. ¿Vale? Això és el que diu Amazon, que amb el paquet hi havia un sac de 5 quilos de Fenta. Vale, molt bé. Resulta que en aquest cas concret, aquest senyor, evidentment, és prova diabòlica, com podem demostrar que havia enviat la cafetera i no, però en aquest cas en concret la devolució es va fer mitjançant Correos. Vale? Correos pesa els paquets. Aquesta màquina de cafè era un aparell voluminós i pesava 24,5 quilos. I això surt amb el resguard. Vale? Si Amazon ens diu amb resposta oficial d'ells, que el que han rebut és un sac de Fenta de 5 quilos, és evident que no podia ser aquell paquet perquè el que se li va enviar pesava 24,5. ¿Vale? No podem dir exactament què era, però segur que no era això que estaven dient ells. I en aquest cas en concret, aquesta sí que va prosperar i es van sortir i a la persona li van retornar els diners. Però va ser, bueno, pues per un tema pràcticament de casualitat. Aquesta, torno a insistir, té molt mala pinta de que acabi bé.
I ja per finalitzar, perquè no vull, vull que quedi temps suficient per poder compartir amb vosaltres allò, preguntes i coses d'aquest tipus, transaccions entre particulars. Si jo decideixo comprar-me un cotxe, puc fer dues opcions. On vaig a un concessionari, compro un vehicle i això doncs, bueno, doncs, està regulat. Com a mínim, ja sabeu que com a mínim els objectes o els productes de segona mà, com a mínim, tenen una garantia d'un any. Vale? Hi ha una sèrie de condicions perquè és una compra entre professionals. En comptes d'anar a un concessionari, puc comprar-hi el vehicle a un tercer. Vale? Jo no dic que és millor la primera opció que la segona. Simplement, el que la gent ha de ser conscient és que les regles del joc són diferents. Entre particulars, no hi ha garanties. Reclamacions habituals. En pàgines com aquestes, via Wallapop o pàgines semblant al Mil Anuncios. Disculpeu. Si tu compres un cotxe en una pàgina d'aquest tipus, estàs comprant a un particular i estàs comprant el que veus. Aquí no hi ha garantia. Aquesta és una reclamació d'una persona que va comprar un cotxe aquí a Wallapop i als 3 mesos doncs, va tindre un problema greu de motor i reclamava la garantia. Aquí no hi ha garantia, no opera la garantia. En tot cas, i seria molt difícil, intentar demostrar algun tipus de mala fe per part del venedor mitjançant el Codi Civil, per això s'ha de discutir davant d'un jutge. Vale? No amb una oficina de consum. Aquestes reclamacions no tenen cabuda en un servei públic de consum. I finalment, bueno, doncs quan la gent, de vegades aquesta sí que em fa una mica més mal, quan la gent compra alegrement. Si jo vaig a una botiga i em trobo aquest tipus de sucs sense etiqueta, puc suposar que jo què sé, que el verd sigui de kiwi, o pot suposar que el vermell aquest sigui de maduixa, però això és molt suposar. Vull dir, sense saber què és el que compro, no sé si té gaire sentit de comprar. ¿Vale? Pàgines com aquestes són reclamacions habituals. Eh? Això va ser una persona que va comprar un abric en una pàgina web que no em puc identificar, vull dir, dona el domini, aquí darrere no hi ha ningú. Vale? Com tirar endavant una reclamació d'aquest tipus quan el reclamant ni tan sol pot identificar a qui reclama? Però realment és molt complicat. Vale? Al tanto, amb els xollos, amb ofertes bueno, doncs d'aquestes, el que us comentava abans. Si és molt xulo per ser veritat, és que no és veritat. Van tindre fa un parell de mesos força reclamacions, com a mínim hi havia 6 o 7, contra el mateix portal. Vale? Era una web que venia amb mòbils, en aquest cas en concret gairebé tots eren Apple, pràcticament a menys de la meitat del preu oficial. Aquesta web estava ubicada a Espanya, en concret a la ciutat de Don Benito. Això és Badajoz, Extremadura. I però, bueno, doncs, la gent de consum ens terminem, doncs, acabem coneixent-nos tots i jo conec personalment el responsable de l'amic de Don Benito. I li vaig demanar que enviés, perquè aquesta gent no agafava els nostres requeriments, i li vaig demanar que enviés a la policia local a fer el requeriment en persona. I el que em va dir és que l'adreça aquella corresponia a una nau dintre del polígon industrial que tenen a la ciutat, una nau d'aquestes abandonades, allà no hi ha ningú. Si no tenim contrari, doncs difícilment podem reclamar, perquè això és una estafa. I quan és una estafa, doncs el que ha d'actuar és la policia i no els serveis de consum. Al tanto, tampoc voldria deixar passar aquesta oportunitat, al tanto quan les coses són gratis. Si una cosa és gratis, el producte és tu. I aquí el que t'estan demanant és que deixis les teves dades per bé saber fer què. Cuidado amb aquest tipus de pàgines. Aquesta, i amb això acabo, aquesta l'he agafat d'avui mateix. Aquesta encara no està en tràmit perquè ens ha arribat aquest mateix matí. Aquesta és una persona que presenta una reclamació contra el Banc de Sabadell. ¿Vale? Bueno, diu, veure la documentació adjunta, us he retallat exclusivament un tros de la denúncia, perquè aquesta persona ha anat als Mossos d'Esquadra a fer la denúncia dels fets, i mireu més o menys el que diu. Aquesta persona, bàsicament, el que fa és vendre unes llantes de Porsche a través de la pàgina de Mil Anuncios. ¿Vale? La persona troba un comprador que li diu que sí, que vol aquest tipus de producte, ¿vale? I li diu que li farà el pagament mitjançant transferència bancària. ¿Vale? Aquesta persona li envia un link, ¿vale? I aquesta persona deixa les seves dades de compte perquè li facin ingrés i, a més, incorpora les seves dades d'accés a la seva compte de l'Onda Sabadell. ¿Vale? I immediatament
perquè això és immediat, tal com fas l'operació és una transferència, tal com fas l'operació el banc t'avisa, que en realitat el que havia fet no és, o sigui, no havia ingressat diners, sinó que havia fet és una transferència a un tercer per un valor, aquí ho teniu, de 800,464, que és el que havien acordat, més una comissió de canvi de divisa en euro. És a dir, aquesta persona està comprant, a més està pagant o està ingressant diners en una compte fora de la Unió Europea. Això és un frau i això no és una reclamació contra el Banc de Sabadell. Aquesta reclamació és inviable. El Banc de Sabadell no té cap tipus de responsabilitat amb aquesta operació perquè la persona no ha actuat amb la diligència oportuna. És a dir, no és que hagin entrat a la compte del Banc de Sabadell, és que ha sigut ella qui ha facilitat voluntàriament les seves dades a un tercer. Evidentment, ja em poso la persona amb el cas d'aquesta persona, evidentment que l'ha fet enganyat. No us passo aquí tot el document perquè això va precedit de xerrades mitjançant WhatsApp, com la persona, l'estafador, guanya la confiança d'aquesta persona explicant-li com és el procediment, vull dir, perquè hi havia moltes dades personals i no m'assembla correcte posar-les. ¿Vale? Jo puc entendre que la situació d'aquesta persona, però aquesta reclamació és inviable. En situacions d'aquest tipus, doncs el que s'ha de fer és això, és presentar una denúncia dels Mossos d'Esquadra. En aquest cas en concret trobo que serà inviable. Insisteixo, aquesta operació, el que hem d'esbrinar, ha fet una transferència bancària. Hem d'esbrinar qui hi ha darrere de la compte que ha cobrat. ¿Vale? En un país tercer, possiblement tindrà o no una clàusula de confidencialitat bancària, s'ha de demanar al jutge del país tercer, en fi. Això no és viable. Una altra recomanació que us faig, en cas de reclamacions dintre del nostre àmbit territorial, Mossos d'Esquadra, i en cas de que sigui d'àmbit estatal europeu, el que funciona molt bé, jo he treballat amb ells i estic encantat, és el grup de delictes telemàtics de la Guàrdia Civil. Té una pàgina molt fàcil per presentar denúncies, però recordem, tant això, Guàrdia Civil com Mossos d'Esquadra, recordeu que això és la policia. Això és una denúncia per intentar evitar que aquestes situacions es tornin a produir, per detenir, entre cometes, els dolents, però, evidentment, l'usuari no obtindrà un rescabalament si no és que, que puguin treure responsabilitat patrimonial d'aquesta gent que hi hagi darrere, cosa realment inviable. Us recordo molt ràpidament, per la gent que no sou experts de consum, els drets que tenim en temes de comerç electrònic. Recordeu, sobretot, jo no compraria mai en una pàgina on no identifiqués clarament on està ubicat el comerç. Vale? És obligatori a la Unió Europea que tots els portals web tinguin la ubicació física d'on està i com posar-se en contacte amb ells. Abans deia la normativa que era obligatori que hagués un telèfon físic, vale? Geogràfic. Vale? Però darrere sentències del Tribunal de la Unió Europea va entendre que, el que diu aquí, que si la pàgina utilitzava algun mitjà que no fos estrictament el telèfon, però que fos eficaç i ràpid i directe, que també valia. Ho comento pel xat tipus Amazon, això també ho contempla la normativa. Però com a mínim jo he de saber qui és qui m'està venent. ¿Vale? La seva ubicació física i les seves dades d'ubicació, les seves dades fiscals. ¿Vale? Tenim dret a obtenir una informació veres dels productes. Recordeu que la publicitat és vinculant. El que surt en una pàgina web s'ha de complir en la descripció. El que us comentava, donar a conèixer tota la informació de la transacció comercial abans d'efectuar-la. Jo, abans de dir que sí, abans d'introduir la meva targeta de crèdit, he de saber què em costarà l'operació global. Tot inclòs, transport, possibles sobrecostos que tingui l'operació, jo he de saber el preu exacte abans de pagar. I un cop he pagat, aquest preu no es pot alterar. ¿Vale? Dret a utilitzar mitjans de pagament segur, mai, mai, mai utilitzeu o recomaneu als vostres usuaris que utilitzin la transferència bancària. Una transferència bancària és pràcticament com pagar en metàl·lic. ¿Vale? És pràcticament impossible de seguir. El dret a manifestar de forma expressa la compra, és a dir, no poden haver-hi allò d'espais premarcats, que estic comprant una cosa i em venen un altre producte, compro un bitllet d'avió i a més estic comprant a l'hora sense donar-me una assegurança, no, això no pot ser. El dret a rebre la comanda en un màxim de 30 dies. Recordeu que diu la normativa que si el comerç no retorna els diners amb el temps, amb el període que està marcat, l'usuari té dret a demanar el doble
dels diners que hagi pagat. En tot cas, això dels 30 dies es pot pactar amb l'empresa. És a dir, si és un producte especial o per algun motiu, jo què sé, ve per via marítima, i bueno, doncs la pàgina ha d'avisar si trigarà més d'aquests 30 dies. El dret bàsic en temes de comerç electrònic, el dret de desistiment, 14 dies per desistir del contracte, retornar el producte sense cap explicació. Òbviament, el dret a la garantia de productes, igual que si comprem una botiga física. El dret a consultar electrònicament els codis de conducta del comerciant. Jo recomano sempre, bueno, pues, els logos de qualitat, internet segura, tot aquest tipus de logos, l'adhesió al sistema orbital de consum, comprar en un espai així et dona garanties de seguretat i, sobretot, el tema del dret a la protecció a les dades personals i que això no acabi en vés a saber on. La companya us posarà al xat, sobretot, bueno, teniu informació, al xat m'han comentat que us estan posant informació, sobretot us volia cridar l'atenció sobre aquests dos documents. Això és el quadrit divulgatiu on explica, pues, més àmpliament, si teniu curiositat, el tema dels drets a la compra amb correu electrònic, amb comerç electrònic, i us convido a veure un vídeo que tenim divulgatiu, són 3 minuts i mig, que explica què és el que fem al Servei Públic de Consum de la Diputació de Barcelona, però aquesta seria extensible a la immensa majoria de serveis públics de consum, perquè veieu quina és la feina que fan. I a partir d'aquí, jo em sembla que ja he parlat massa i tot del que voldria, pensava acabar amb 35 minuts i em sembla que porto ja gairebé 3 quarts, i ara és el vostre moment, el moment que tireu les vostres preguntes i que pregunteu el que vulgueu. Endavant, Cris, a partir d'ara gestiones tu el tema. Molt bé. Comentar-vos que ara comencem aquest espai de col·loqui. Us dic la manera de fer-ho. Hem pensat que podria ser una bona manera que poséssiu la pregunta o que esteu interessats en fer una pregunta al xat, i nosaltres us obrirem el micro perquè la formuleu personalment. Us agraïm que quan comenceu us identifiqueu, perquè aquí hi ha tècnics de consum i d'acció social, per tant no tots ens coneixem com és habitual. I Dani, crec que ens has obert els ulls amb els que no són de consum perquè comencin a tenir molt clares dues o tres coses com la ubicació de l'empresa i amb qui i el país, sobretot d'ubicació i amb qui estem contractant. I després, també pels tècnics, dir-te que ens has posat una mica nerviosos, per una banda, per tenir que veure les reclamacions a Europa, que tindrem que buscar el transportista, etc. I per una altra, que, vamos, que ja ens estem veient utilitzant la plataforma de recursos en línia, que són dos nous reptes que tenim. Estic donant temps a veure si algú apunta alguna pregunta pel xat per passar-li la paraula. Us animo a participar. Us deixo un momentet a veure si hi ha alguna pregunta i si no vindríem a donar més informació d'algun tema determinat, com per exemple, els que no sou tècnics, no sé si coneixeu ben bé en què consisteix el dret de desistiment, etc. Animeu-vos a participar, perquè si no, crec que aquest taller de moment no el repetirem. Mira, vinga, preguntes. Digue'm, Cris. Aquí tinc del Josep Sarmiento, te'l passo un moment i llavors a veure si ens diu ell la pregunta directament, aunque crec que la puc fer jo directament, que diu que si ja funciona la plataforma de solució de litigis. Sí, Josep, funciona i ja t'ho dic, i a més força bé, amb temps i forma. Fa aproximadament 2 anys que està en funcionament. Primer, bueno, pues, van intentant afegir empreses i ara mateix està en ple funcionament. Jo convido, a més, que em donis una ullada perquè és un recurs important. A més, no implica absolutament res. Vull dir, com a pas previ inclús a una reclamació. El fet de que no... Això no... Bé, habitualment funciona, t'ho dic, no sé si el nivell d'acceptació supera el 60%, però en cas que no sigui així i no es pugui solucionar el tema de la plataforma, això no implica poder gestionar després una reclamació. El que no es podrà tornar a fer és tornar a mediar. Un cop s'ha fet una mediació no es pot tornar a mediar, però fer la reclamació i tirar endavant per consum europeu, sí. El Josep Gómez, li passo la paraula perquè faci ell directament la,
la pregunta. Sí. Josep, hola, bona pots tarda. Identificar-te? Sí, sí, Josep, tècnic de Salut Pública i Consum de Sant Feliu de Llobregat, que segurament ens arribarà la que has presentat avui del Banc de Sabadell o no sé si arribarà a la consulta. No, jo em referia també una cosa que ha passat de tant en tant i jo m'he trobat, i és aquestes, una mica en la línia del que tu comentaves, però és una mica diferent, d'aquestes ofertes extraordinàriament barates, i allò que trobes un producte, una televisió, pues per 3,50 €, ¿vale? I gent que va, compra 10 televisions, llavors, clar, l'empresa diu que no, que ha estat un error, i clar, la reclamació és per publicitat indeguda, per publicitat... I llavors, clar, hi ha una part aquí, em penso que també hi ha sentències en el sentit que quan es veu que efectivament una televisió no, normalment no pot costar 3,50, és que segurament perquè el que fan és dir que ha estat un error de transcripció, un error de la publicitat, de la pàgina, etc. O sigui, això us heu trobat o com... I perquè jo he trobat, jo m'he trobat aquí. Josep, sí, i a més t'explicaré una de molt curiosa, perquè la mateixa reclamació va tindre dues resolucions diferents. En principi, primer, per posicionar la teva pregunta, la publicitat és vinculant. Si el preu marca 3,50, doncs són 3,50, ¿vale? Però, i aquí està el quid de la qüestió, sempre que no hagi mala fe, que no pugui demostrar mala fe del reclamant. ¿Vale? És a dir, la gent es pot equivocar, pot haver-hi un error tipogràfic i això no implica que la companyia estigui obligada a comprar. ¿Vale? Aquí el que s'ha de demostrar és que no hi ha mala fe. T'explico un tema, perquè t'explico una reclamació real, perquè sí. aquesta t'agradarà, perquè la mateixa reclamació va tindre dos solucions diferents. Aquesta va anar a arbitratge, perquè l'empresa estava adherida a arbitratge. I ara t'ho dic, era l'AFNAC. ¿Vale? Era l'AFNAC. I en el seu moment, ara mateix no sé, però en el seu moment estava adherida a arbitratge. Aquesta bueno, pues va tindre el mateix, un gazapo, que diuen ells, una errada tipogràfica, i venien uns... eren uns portàtils d'aquests de tipus, com li diuen, netbook, d'aquest tipus petit, que es van posar de moda, que aquesta reclamació té, pues ja, no sé, ja fa temps, 4 o 5 anys, quan en molts col·legis pues, bueno, pues, es donava aquest tipus de materials als nens per treballar. ¿Vale? Netbooks. Aquest netbook tenia un preu de 200 €. I aquest va sortir per 20. Vull dir, no sé si hi ha 222, una cosa així. O sigui, el que li faltava era la darrera xifra. I va sortir per 22, no sé què. ¿Vale? Molt bé, doncs van tindre diverses reclamacions contra l'AFNAC per aquest mateix producte. Hi havia una senyora que havia comprat un ordinador, ¿vale? Per aquests 22 i pico d'euros. L'EFNAC li va retornar immediatament els diners i va dir que això era un error. Hi havia una altra persona que havia comprat 10 ordinadors, ¿vale? També al mateix preu, en la mateixa situació. La Junta Arbitral, amb aquella que va ser la Junta Arbitral de Catalunya, va acceptar la primera demanda i desestima la segona. La primera va acceptar dient que, bueno, pues si s'havien equivocat a una botiga com l'AFNAC, que tenia mitjans per treballar o per intentar evitar que aquestes coses passessin, que, bueno, que tenia que complir amb el contracte de compra-venta i donar-li a aquesta senyora el seu netbook per 22 euros. En canvi, l'altre, que havia comprat 10, li va denegar per aquest argument que estava estudiant. Va dir que no és habitual que una persona compri 10 ordinadors de cop. Amb la qual cosa, aquest senyor, quan va comprar aquests 10 ordinadors, i era conscient que aquest preu era un preu que no era real, ¿vale? Que hi havia aquí alguna coseta. En el primer cas, va acceptar la reclamació, i en la segona, no. No es deu ni 10 ni un ni cap. ¿Vale? I li van retornar els diners i no li van donar cap ordinador. És un tema que en temes de dret de consum, aquest tema de la publicitat és, bueno, pues és interessant. Aquí el tema està, torno a insistir, que has de demostrar que hi ha mala fe. Mala fe per part de la botiga. Molt bé, gràcies. Després tenim a la Mercedes Marín, de Diputació de Barcelona, sobre un tema de retorn d'import de bitllets d'avió. Passo la pregunta? Sí. Sí, li passo la paraula. Hola, bona tarda. Primer de tot, felicitar-vos per aquest taller, perquè he après força. Comentar-vos que just abans de la pandèmia vaig comprar uns bitllets d'avió
per viatjar al llarg dels mesos. Evidentment, això no va poder ser. I tenia dues compres. Una d'elles sí que vaig acceptar el que Vueling deia, que era el canvi, que era el canvi per uns vales per al futur, però en l'altre cas jo sabia segur que no volaria tant, vull dir que volia que me retornessin els diners. No m'ho van retornar, per molts telèfons que diguin ni els agafaven, no em feien cas. La qüestió que vaig estar buscant per internet i vaig fer la reclamació escrita a la companyia Vueling, amb certificat i tot això. Es va fer la reclamació i passat el temps, el següent que he fet és la reclamació a ESA, que és depenent del Ministeri. Correcte. El tema, estan saturats, ja m'estan dient que triguen més del temps que estan estipulats, però bueno, ja m'ho ha contestat un company vostre. La meva pregunta és si veritablement funcionava ESA i si no em contesta, què faig? I un company vostre ja m'ha contestat pel xat que el que queda són els jutjats, en demanda verbal. Mira, en principi, intento respondre ràpidament. En principi, t'ho vull tranquil·litzar amb un tema. Hi ha normativa específica per tema Covid, per aquest tipus de situacions. El que deia la normativa, a veure, també s'ha d'entendre una miqueta el context. Va haver un moment en què les companyies, el problema que tenien era un problema de liquiditat. ¿Vale? No podien fer front al volum de devolucions que tenien que fer. ¿Vale? Hi havia el perill de que entressin en suspensió de pagaments. Si hi ha suspensió de pagaments, és el pitjor que passa a tots, a l'empresa, perquè deixarà de treballar, pels consumidors també, perquè no cobrem. Una empresa està en concurs de creditors, bueno, els consumidors no són els últims a cobrar. ¿Vale? Llavors, en aquest sentit, la normativa és àmplia, però és molt clara. Mira el que diu la normativa. Diu que es permet que es canviïn aquestes devolucions per bonus o coses d'aquest estil a utilitzar en un temps concret. ¿Vale? I deia, en principi, un any després que s'acabés la pandèmia. Però, en tot cas, el que tu acceptis aquest bono no vol dir que estiguis renunciant a cobrar els diners. El que deia la normativa és que si finalment el ciutadà desitja retornar el bono, la companyia està obligat a tornar-li els diners en metàl·lic. ¿Vale? És a dir, el fet que hagis acceptat un bono no vol dir que has rebutjat el tema de cobrar en metàl·lic. ¿Vale? Això per un costat. En teoria no. A la pràctica normativa t'he dit que està clara. I si tu no voleràs en Vueling, aquesta gent, per vols que no han sortit, perquè aquí s'ha de diferenciar que tu no puguis viatjar i que el vol no hagi sortit, perquè són dues coses diferents. M'explico. Sí, al principi de la pandèmia van haver-hi vols que es van suprimir. ¿Vale? Això és una cancel·lació per part de la companyia. I una altra cosa diferent és que la companyia, al mes de... al mes de febrer, quan aquí a Catalunya teníem tancament perimetral, Ryanair, per exemple, vola amb Gran Canària. Tu compres un bitllet d'avió fa no sé quant de temps i quan arriba el moment de volar, tu no pots sortir. Però l'avió sí. El problema el tens tu. ¿Vale? Perquè si en comptes de ser, si fossis una resident canària visquent aquí a Catalunya, sí que haguessis pogut volar. ¿Vale? Amb la qual cosa, el problema el tens tu. Són dues coses diferents. Si, resumint, si aquests bitllets d'avió estan anul·lats per la companyia, t'han de retornar els diners i no hi ha volta de fulla. Si ESA funciona, sí, ESA funciona. El que passa és que és un organisme, jo he treballat amb ells, hem tingut aquí, una vegada es van convidar, van tindre aquí a la directora, tenen les mans que tenen. És una agència que és relativament petita i el número de reclamacions del sector aeri s'ha multiplicat. Si a nosaltres s'ha multiplicat per dos, imagina amb ells. ¿Vale? I estan intrigant molt. I després hi ha un altre problema que estan vistos de resoldre, però ara mateix no és així, i és que les resolucions d'AENA no són vinculants. No són vinculants. És a dir, AENA li dirà a Vueling que ha de pagar. ¿Vale? I Vueling pagarà un. Si Vueling no paga amb la resolució d'AENA és quan s'ha d'anar al jutjat. Vale, i el jutjat entendrà que, com AENA és el controlador d'aquest sistema, doncs el dictamen d'AENA tindrà el seu pes. Per ara, els dictaments d'AENA no són vinculants. Això acabarà relativament aviat, igual que el Banc d'Espanya. Els dictaments del Banc d'Espanya no són vinculants per les entitats financeres. Això Europa vol solucionar-ho i en breu ja per transposar una directiva
on aquest tipus d'organismes sí que serà obligatori el compliment de les sentències per part de les empreses. Però ara mateix, no. En tot cas, el tema d'ESA que has fet és una bona opció. L'altra opció és que haguessis presentat la reclamació amb el servei públic de consum del teu ajuntament, que haguessin fet bueno, doncs un altre tipus de tràmit, que haguessin treballat directament amb Vueling. Les dues opcions són viables, eh? Les dues opcions són viables. I el tema d'ESA, doncs l'única cosa és que doncs, tindràs que esperar. Tindràs que esperar perquè, bueno, tranquil·lament 5 o 6 mesos, eh? Sí, sí, ja porto 6 mesos. Gràcies. Gràcies, molt, molt amable. Els diners són teus, eh? Recorda, Mercè, eh? Mercedes, els diners són sí. teus, eh? Te'ls han de tornar d'una manera o una altra, te'ls han de tornar. Sí, sí. Més preguntes? Ara passem la paraula a la Montse Juste, de l'UMIC d'Hospitalet, que té un tema de costos de devolució, suposo que per una compra feta per internet. Mercedes, si vols, ja pots. Sí. Hola, bona tarda, soc Montse. Hola, Montse. Bueno, no soc de l'UMIC, soc de comerç, de tècnica de comerç. Però, bueno, no passa res. No, mira, jo tenia un dubte. Jo vaig ser amb una compra d'internet, el que passa és que no recordo la plataforma. Jo no sé si era, si era Amazon o era una d'aquestes de sabates, un Zalando, Zacharis, una d'aquestes que venen roba i sabates. La qüestió és que a l'hora de retornar-ho em demanaven el motiu pel qual el volia retornar i segons quin motiu posava em demanaven els gastos d'enviament o no. Sí. Això és normal? Aquí el que passa és que estan jugant amb una ambigüetat. T'explico. Estan jugant amb una ambigüetat, ¿vale? Perquè són coses que s'assemblen però que són molt diferents. ¿Vale? El dret de desistiment és desistir del contracte de compra. ¿Vale? És a dir, jo he comprat una cosa, un producte o un servei, arriba a casa meva i sense donar cap tipus d'explicació, jo el retorno. ¿Vale? Això la llei ho dona perquè es suposa que quan, si tu estàs en una botiga física, has fet l'esforç d'anar allà. És a dir, ja sabies per endavant que anaves a comprar alguna cosa. I a més pots veure el producte i pots parlar amb el senyor de la botiga i val. Amb internet, amb comerç electrònic, amb compres a distància, perquè el dia el mateix una compra feta per telèfon o a la teletienda o una cosa d'aquest estil, ¿vale? En principi es donen més garanties al consumidor perquè és possible que aquesta compra no hagi estat feta d'una manera racional, ¿vale? O que el producte que tu has comprat realment o el servei que has jugat no és allò que esperaves. Llavors hi ha aquest dret de desistiment que són 14 dies. ¿Vale? Això és desistir. I una altra cosa és canviar, que s'assemblen però no és el mateix. Una cosa és que jo compro unes sabates i avui aquestes sabates i el que passa és que m'he equivocat de número. I en comptes del 43, però no m'he equivocat, resulta que jo gasto un 43 i aquest fabricant doncs, fa la norma més gran o més petita i és un 44. O jo normalment compro, jo què sé, el vestit, el que em queda, oi, em queda perfecte, és la talla M, però resulta que en aquest cas, doncs, jo què sé, té una altra forma el vestit i em va bé la talla L. Això és un canvi, no és un desestiment. I tenen normatives diferents. ¿Vale? Sempre quedaria el tema de resoldre el contracte. En comptes de fer un canvi i dir, no, escolti, no vull i començo un altre cop la compra. Però són situacions diferents que s'han detectat diferent. Amb el dret de desistiment, el que diu la normativa és que el consumidor no ha de pagar res d'extraordinari si no s'ha pactat prèviament. ¿Vale? Però en tot cas s'ha de fer de la mateixa manera que es va fer a l'inici. És a dir, el que no pot ser és que tu agafis ara per retornar, o sigui, al moment de pagar m'has agafat a l'envio, diguem-ne, normal i ara per retornar em vulguis agafar al ràpid, que és més car. No. ¿Vale? De la mateixa manera que va arribar. Si va arribar per correus, doncs tu el retornes per correus. ¿Vale? Això és el que diu la normativa. I això, si no s'ha pactat en companyia, no pot costar res. I una altra cosa diferent és un canvi. Un canvi és una gentilesa, és que no sé com dir la paraula, ¿vale? Del comerç. En aquest cas està regulat segons el comerç estimi oportú. Llavors, en les condicions particulars de la pàgina web ja te dirà que els canvis són gratuïts o no, s'ha pagat els costes de transport, o el que sigui, però és un tema pactat. No sé si m'estic explicant, Montse, perquè són dues coses que són molt semblants, però que veus que són diferents. No recordo ara mateix si va ser un canvi o va ser retornar-ho. El que sí recordo és que vaig triar la que no em cobraven res i vaig pensar, bueno, si després em demanen explicacions, doncs ja m'ho inventaré alguna cosa, perquè no em van dir res, em van retornar els diners sense dir-me res. El desestiment no s'ha de donar cap explicació, cap. A més, està prohibit que et demanin explicacions. ¿Vale? A més, la pàgina ha de portar el document de desestiment i ho ha d'explicar clarament perquè ho diu la normativa. En canvi, en un canvi, és normal que et demanin per què, perquè pot ser, jo què sé, que és la talla,
que és que el color ens hem equivocat, perquè imagina't que vols un vestit groc, és el vestit de la teva vida, i el que munta allà s'ha equivocat i t'ha enviat un vestit vermell. Tu vols el vestit, la meva, vols, és aquella que vols, i se n'ha equivocat, escolti, torni'm i posi'm un altre que sigui vermell. En aquest cas, o groc, vale? En aquest cas, si és error de la companyia, això no tindria que generar cap tipus de cost. Per això et comento que el tema dels costos de transport és un tema que és delicat i s'ha d'analitzar cas per cas. Vale. El que sí que m'ha passat és, per exemple, voler retornar per canviar la talla, vale? I dir-me que no, que ja no n'hi ha aquesta talla, que, o sigui, que no existeix la talla. Dic, vale, pues retorna'm els diners. Llavors, en canvi, després tornes a entrar a la pàgina web i sí que està la talla, però amb un preu superior. Això seria fraudulent, eh? Sí? Sí, pues això m'ha passat fa res, 4 dies. I unes van baixar molt bon preu, les demano quan arriben, m'anaven petites, les canviem, em diuen que no me les poden... O sigui, que les retorni, però que me tornen els diners perquè no existeix, perquè no hi ha d'aquesta talla, i tal com surto, torno a entrar i les mateixes amb un preu superior. Sense I te l'ofereixen, sí. Pues, amb una captura de pantalla... aquest fet, jo entenc que aquí hi ha mala fe per part de la pàgina web. Vale. Vale? Jo entenc que aquí sí que hauria causa per reclamar. De fet, li vaig enviar un mail, eh? Quan lo típic que després t'envien que diguis com que t'assembla la compra i tal, i els hi vaig enviar un mail i me van dir que disculpessin i ja està. L'única cosa, Montse, és que s'ha d'anar al tanto, perquè el dret de desistiment, de la mateixa manera que és molt fàcil pel comprador, vull dir, no ha de donar explicacions, vale? És un tema de terminis. Això sempre ha de ser molt ràpid, eh? Dintre dels primers 14 dies. Vale. Per el que passen els 14 dies, s'ha acabat. Ara, a més, són dies naturals, eh? Vale. Moltes gràcies. A tu. Alguna pregunta més tenim per ahí? Bé, no, Dani, no tenim cap pregunta. Jo els hi voldria recordar que tot el que hem dit per ampliar informació sobre comerç electrònic i sobre què fem al nostre servei de suport a les polítiques de consum, ho teniu penjat els dos enllaços al començament del xat. I ja et passaria la paraula per si vols dir alguna cosa més o fer la cloenda, perquè de moment aquí no se'ns ha animat a ningú. Bueno, pues, hi ha una mà alçada, Déu, espera. A veure. Jo no la veig. Tu la veus, Dani? No, és que no tinc ni posat el... Mira, sí, jo també ho tinc. Meritxell. Hola, bona tarda. Bona tarda, Meritxell. Bona tarda. Mira, és que justament avui he rebut d'una compra que he fet online i fica justament a lo de devolució i reembolso, diu, et demanen els motius, has d'indicar els motius per fer la devolució. Tornem, diu, tornem. La tarifa de... Com? Que I és tornem... una marca gran, eh? No és una... Però, no. No és una... Però tornem a lo que comentàvem amb la Montse. Sí. Mira què diu. Què diu? Em pots tornar a repetir? Si vol vostè una devolució, ¿vale? Sí. Siempre puedes devolver tu artículo en un plazo máximo de 30 días. Se te reembolsará con el mismo método de pago utilizado. Déjanos, ¿vale?, 14 días para procesar la devolución. Vale. Això és una devolució. Sí, però diu, devolució per correu postal. I anem malament perquè a mi m'han enviat per missatgeria, no m'han enviat per correu postal. Aquí és el que comentava, que de vegades, jo no sé si en bona fe o en mala fe, de vegades els comerços fan servir un llenguatge que pot donar lloc a confusions. És el que li comentava la Montse. Una cosa és una devolució i una altra cosa és el dret de desistiment, que són coses diferents, una devolució, un canvi. ¿Vale? Són coses diferents, un canvi que un dret de desistiment. És a dir, una botiga, la llei sempre és de mínim. Mira, ara em ve al cap el MediaMarkt. ¿Vale? Mediamar, per exemple, dona 30 dies per canviar un producte. Sí? Per què dona 30 dies per canviar un producte? Pues perquè és la seva política comercial. Vull dir, sempre es pot ampliar el que diu la llei. La llei el que es dona és 14 dies de dret de desistiment. Un dret de desistiment, és a dir, jo li torno al producte i aquí s'ha acabat el contracte. Vull dir, no és, vull que me la canviïn, no vull un altre producte, no. S'ha acabat la relació comercial. Això és el dret de desistiment. Tanquem el contracte. Això són 14 dies. Hem de retornar els diners, a més, en un temps determinat, que està contemplat per la normativa, i, en principi, si no s'ha pactat al contrari, no poden cobrar res. Això és el desistiment. Una altra cosa és el que tu m'estaves llegint. És un canvi. ¿Vale? Un canvi no, una devolució. Una devolució és un canvi. Però tu estàs retornant un producte perquè vols un altre. O no. O no, és que és diferent.
Explico. Aquí no és, no és un document de canvi, és un document només de devolució, no et dona l'opció de canviar-lo per pues, un altre. O sigui, jo pues, tindria que llegir-ho tranquil·lament perquè a mi no m'agradarà. Vale. Aquí està jugant el comerç amb una... no sé, està jugant d'una manera aquesta ambigüitat que a un ciutadà normal que no sigui expert en la matèria li pot donar lloc a confusió. Què estic fent? Estic canviant? Mira, això no és el dret de desistiment. Insisteixo perquè la normativa ho diu clarament, que l'empresa ha d'informar del dret de desistiment, en què consisteix, etcètera, etcètera. I en aquest cas concret, ja t'he dit que el pla és més ampli, estàs parlant de 30 dies per retornar un producte d'una manera especial. Això el que estem parlant és d'un canvi. Però no donen l'opció de canviar. És a dir, no et deixen dir vull canviar això per això altre, només et diuen que el pots retornar. Aquí està jugant, però no sé si està jugant en el comerç, sí. amb una ambigüitat que, bueno, tindríem que mirar si això compleix la normativa o no. Estaríem a la ratlla de lo que és correcte o no. Gràcies. M'agradaria veure aquesta pàgina. Quina pàgina és? H&M. H&M. Doncs mira, quan acabi el taller, miraré la pàgina de H&M, les condicions generals de contractació, a veure com ho expliquen això, a veure com se surten d'aquest tema. Gràcies. A tu. També tenim una pregunta de l'Anna Díaz, que ben bé no és comerç electrònic, i ella creu que hi ha dret de desistiment en vendes agressives. És perquè ho comentem una mica. Passo la paraula a Anna Díaz. Anna? Anna? Jo crec que ja no està. No té micròfon, està dient. No pot parlar. No pot parlar? Li llegeixo jo. Vinga. Un moment. Diu, en ventes agressives que se realizan a domicilio tipo descalcificadores, etcétera, si la persona quiere ejercer el derecho de desistimiento, ¿es normal que le cobren la instalación de estos productos? El derecho de desistimiento... Sí. El dret de desistiment vol dir que tu retornes el producte sense cap tipus de cost. I això són 14 dies. Un altre problema, el problema que tenim aquí, és que el dret de desistiment s'acaba en el cas d'un servei, això ho podríem considerar no un producte, sinó un servei, perquè no només és el descalcificador, sinó que, a més, hi ha una instal·lació. En casos de servei, el dret de desistiment s'acaba en el moment que utilitzes el servei. En aquest cas, pues, probablement no tingui dret de desistiment. I el tema de demostrar, és una reclamació també molt habitual, el tema de poder demostrar que hi ha hagut bueno, una venda agressiva és molt difícil. Normalment això passa amb l'experiència que tenim nosaltres, persones grans que viuen soles, que és gent bueno, pues, vulnerable, i bueno, pues, hi ha desaprensius que dediquen a vendre tot tipus de productes. En especial em fan molta ràbia els productes d'aquest tipus que nosaltres en consum denominem miracle. Que si, sobretot, temes de magnetoteràpia, que si compra vostè no sé quina matalàs, que això li treurà el mal d'esquena, i digue'm quina persona gran no té mal d'esquena. A preus desorbitats, matalassos de 3.000, 4.000, 5.000 euros. Si és un objecte, com és un matalàs, i l'enganxem amb els primers 14 dies, encara que estigui utilitzat, encara que hagi dormit allà, tenim cas i podem executar el dret de desistiment, sempre que els agafem amb els primers 14 dies. Amb el tema d'instal·lacions, com en aquest cas, el descalcificador, on hi ha hagut ja una intervenció, pues, sincerament, ho tenim molt magre. I a més, hi ha un altre problema que ja us avanço a la gent que treballeu amb, sobretot en l'àmbit dels serveis socials, i és que aquest tipus de companyies el que fan és cobrar, o sigui, a la gent gran els venen aquest tipus de productes que es paga amb quotes, ¿vale? Però no realment, aquesta gent no està pagant un producte amb quotes, el que han fet és contractar un préstec personal amb una financera, amb la qual la companyia ja ha cobrat el total dels diners i en cas de bueno, pues, d'executar el del dret de desistiment hem d'anar contra la financera. El dret de desistiment implica no només que es tanca el contracte principal, sinó qualsevol altre contracte que estigui lligat. ¿Vale? Això, bueno, pues, és afegeix complicitat, complexitat a la reclamació. En aquest cas del calcificador, tindria que veure amb lupa i no soc optimista. Amb el tipus de productes, sí, si les enganxem amb els 14 dies, sí. Doncs de moment, Daniel, no hi ha cap pregunta més. Bueno, doncs no està malament, ja portem aquí... No, que va.
Gairebé una hora i mitja. Si us sembla, si no hi ha més preguntes, ho podríem deixar aquí. Moltes gràcies per escoltar-me. Ha estat, jo, com a mi, he passat una estona entretinguda amb vosaltres. Gràcies per tot. A tu. Molt bé. Gràcies.